Benvinguts al Tervis des de casa. Ens fa molta il·lusió compartir aquest programa amb vosaltres. Trobareu propostes, música i una entrevista. Ja seguiu els consells per evitar contagis? Feu cas a tots els metges. No sé per què has sortit de casa. Un dia a la setmana surto a comprar el que necessito. Recordeu que només heu de sortir de casa si és imprescindible. Ens ajudaria a tots sortir poc al carrer. Només heu de sortir per comprar el que necessiteu. Quan tot això s'acabi, el primer que m'agradaria fer, molts correfocs i tocant la meva colla. Hola, Pitu Abril, com estàs portant aquesta situació? Hola, nois, que com ho porto? Doncs la veritat és que bastant bé perquè d'entrada podem treballar des de casa, puc treballar des de casa, podem fer el programa, o més ben dit, continguts del programa des de casa, i els pengem doncs a Twitter, a Facebook i també a la pàgina web de BTV. El Cristian García, el nostre amic, ens porta cada dia un capítol precisament de l'entrenament dels Special Olympics, entrenament evidentment des de casa. I ho porto bé per altres dos motius, perquè a mi m'agrada cuinar, sempre he cuinat i ara doncs mira, em passo moltes hores cuinant i després també perquè m'agrada llegir i em passo també moltes hores llegint. Per tant, entre que fem els continguts del programa, entre que cuino i entre que llegeixo, em passa el dia volant, la veritat, o sigui que ho porto bastant bé. Penseu que això passarà, i que a casa s'està bé i que cada dia surt el sol. Fins aviat, adeu amics. Per aquests dies que teniu més temps, us recomano veure Atrápame si puedes, dirigida per Steven Spielberg l'any 2002 i protagonitzada per Leonardo DiCaprio i Tom Hanks. He escollit aquesta pel·lícula i m'agrada molt sobre aquesta idea de la història d'un falsificador que s'escapa tot el temps de les mans d'un agent de l'FBI que el continua perseguint. I la meva escena preferida és quan Frank William Abagnale Jr., el protagonista, DiCaprio, se'n va amb unes noves mestresses de la Panam i Cal Hanratty. Tom Hanks intenta localitzar el taxi del conductor, però es troba amb un home que s'assembla completament en Frank i se n'adona després que Frank se n'ha anat escapant en un avió. Hola, t'he vist des de casa. Avui explicaré com rentar les mans. Per començar, obrir la xeta. Ara el sabó. Per no quedar res. I després de tot, ara que ha acabat de rentar les mans, puc tocar una cançó. Thank you.
Nosaltres jugam a joc de taula. Vosaltres, com passeu el temps? Vosaltres no us preocupeu, tingueu paciència i passeu-vos-ho bé mirant el Tempest. Un agraïment molt fort a tots que aquests dies tan complicats esteu treballant, en especial al meu germà. Una abraçada molt gran i el meu aplaudiment. Un aplaudiment pels professionals de la salut. Volia donar les gràcies a totes les persones que treballen a supermercats i a tendes que no ens faltin el dinar de cada dia. Un fort aplaudiment per tots ells. I un petó molt fort. Us presento a la meva vida. Ens va deixar el dia de Sant Jordi, una rosa més al cel. Bon viatge, iaia, et trobarem a la faltar.